No podem dubtar que Estellés és l'autor valencià de l'erotisme al segle passat, amb poemes plens de referències al cos femení. També es pot considerar com l'escriptor de l'amor més pur, com el que sentia cap a la seva dona Isabel, la qual li donava la il·lusió per viure i li feia sentir-se ric en tots els sentits. Ric en família, ric en records, ric en moments d'idàl·lic quan ella apenas podia escriure. Sempre descrivia a la dona de manera autèntica i real, no una dona imaginària que complira uns patrons de bellesa, no. Eren dones que idolatrava amb les seues paraules, fent referència a parts del seu cos. I també paraules fent al·lusió a moments més íntims. Sens dubte descrivia l'amor i el sexe entre amants de forma natural, com el viu la gent del poble en el seu dia a dia. No fomentava històries irreals, era la descripció de la realitat humana més natural. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Feroçment ens amaven des del matí a la nit. Tot ho recorde mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys, han passat moltes coses. No comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliment d'idees. I que es perdone el cas senyor López Picó. De sobte, es desperta com un vell huracà i ens tomba en terra els dos, ens enxunta, ens empeny. Jo desitjava voltes, un amor educat, i en marxa el tocadiscos, negligentment pesante, ara un muscle i després el peso d'una orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge i tenim l'enyorança amarga de la terra, d'anar a revolcons entre besos i arraps. Què voleu que hi faça? Elemental, ja ho sé. Ignorem el Petrarca, ignorem moltes coses. Ignorem les estances de Riba i les rimes de Becker. Després, tombats en terra, de qualsevol manera, comprenent que som bàrbars i que això no deu ser. Que no estem en l'edat, tot això i allò. No hi havia a València dos amants com nosaltres, cardamans com nosaltres, en són parits ben pocs.